Font del Gos, un barri oblidat, ha servit el seu autor per guanyar un Premi Laus de disseny en la categoria de l'àmbit social. L'Albert Galeote és veí d'Horta-Guinardó i ha volgut explicar la situació d'aquesta barriada encara pendent d'una regulació. Em va assumptar molt la manca d'equipament, perquè tenen molt menys equipament que un barri normal de Barcelona, en quant no tenen mercat, tenen pocs containers, tenen poc enllumenat. El llibre analitza les infraestructures, l'efecte de les actuacions urbanístiques i la història d'aquest conjunt de cases situat a la serra de Collserola. Aquest home sí que viu realment en una barraca que no ha variat des de fa 50 anys, la barraca on viu. Bueno, l'ha pogut anar reformant, però des de fa 50 anys. Imatges com aquestes integren la part final de l'obra. Són retrats de veïns que expliquen experiències relacionades amb el barri. El llibre està fet, ara l'autor busca suport econòmic per poder treure encara que sigui una tirada petita d'exemplars. L'important és divulgar la informació i divulgar la problemàtica del barri. L'important no és el llibre en si, l'important és que la resta de ciutadans de Barcelona sàpiga què és la Font del Gos i on està la Font del Gos. Que se me diga, pero que